Bona tarda a tothom, ja som aquí com cada dijous. I em penso que aquesta vegada ja fa 69 vegades que som aquí cada dijous. No hauríem de ser aquí, hauríem de ser al Castellet, però no ens deixen o no ens diuen que hi ha virus i coses. O sigui que som aquí com cada dijous per denunciar la repressió espanyola contra la nostra gent, contra les nostres institucions. Som aquí també per denunciar el silenci de l'estat francès i som aquí també per denunciar el silenci de la Unió Europea. Aquests silencis ens fan molt de mal, però ja ens hi anem acostumant, ja sabem que ens haurem de sortir sols o no ens en sortirem. Bé, avui, com cada dijous, tenim un invitat. Avui serà el Martí Majoral d'Alerta Solidària, però de moment comencem, com cada setmana, amb la cronologia de la setmana que ens ha preparat el Berenguer. 69è dijous que manifestem la nostra solidaritat amb tots els presos, exiliats i els fins ara 3.000 represaliats polítics catalans. Aquesta és la crònica dels darrers 7 dies. Dijous 7 de gener, 9a hora solidària que fem de casa estant, amb la participació de la batllessa dels Banys, Maria Costa, que destaca la importància estratègica de Catalunya Nord en l'explicació a Europa del procés independentista català. El divendres 9 de gener, Bèlgica denega definitivament l'extradició del conseller Lluís Puig perquè la Fiscalia belga ha anunciat que no presentarà recurs davant del Tribunal de Cassació. Una sentència que juga a favor de tots els exiliats i arriba pocs dies abans de la compareixença de Puigdemont, Comín i Ponsatí a la Comissió d'Afers Legals de l'Eurocambra pel suplicatori contra ells. I Jordi Pina, advocat de Josep Rull i Josep Turull, anuncia que demanarà la llibertat immediata pels presos polítics adjuntant la resolució del Tribunal belga. El dilluns 11 de gener, Adrià Carrasco torna de l'exili després de gairebé 3 anys a Bèlgica, després que s'hagi arxivat el seu cas en considerar que no hi ha proves que acreditin cap delicte. Al vespre es fa una concentració que omple la plaça de l'Ajuntament d'Esplugues, on Adrià Carrasco demana que aquesta sigui una celebració per agafar forces, continuar lluitant i continuar plantant cara. I el mateix dilluns, els eurodiputats Carles Puigdemont, Toni Comín i Clara Ponsatí alerten l'Eurocambra del rebuig de Bèlgica a l'extradició del conseller Lluís Puig pocs dies abans de la vista del suplicatori. En una carta enviada a tots els membres del Parlament Europeu, asseguren que el risc de vulneració de drets fonamentals detectat per la justícia belga en el cas de Puig és totalment aplicable a llurs casos. I el Partit Espanyolista Ciutadans demana a la Junta Electoral que obligui els ajuntaments de Sarrià de Ter, Palamós, Blanes, Figueres i Castelló d'Empúries a retirar les pancartes Llibertat presos polítics que tenen a les façanes dels consistoris. El dimarts 12 de gener, l'Audiència Espanyola culpa l'Ajuntament de Sant Julià de Ramis de les destrosses de la Guàrdia Civil l'1 d'octubre i no accepta que l'estat espanyol hagi d'indemnitzar amb més de 13.000 euros l'Ajuntament per les destrosses al pavelló durant el 1 d'octubre. I la formació d'ultradreta espanyolista Vox denuncia la batllessa de Figueres a la Junta Electoral també per la pancarta de Llibertat presos polítics a la façana de l'Ajuntament. El dimecres 13 de gener, concentració solidària a la Ciutat de la Justícia de Barcelona per acompanyar les dues últimes persones de les 7 investigades per les accions del primer aniversari del 1 d'octubre davant la Borsa de Barcelona. I les defenses de Jordi Turull, Josep Rull i Jordi Sánchez, condemnats per sedició, sol·liciten al Tribunal Constitucional Espanyol la immediata posada en llibertat amb els mateixos arguments que va donar la justícia belga per no lliurar Lluís Puig a l'estat espanyol, que el Tribunal Suprem no era competent per jutjar-los i que s'havia vulnerat
la presumpció d'innocència. I el dijous 14 de gener, avui, doncs, el president Carles Puigdemont i els consellers Clara Ponsatí i Toni Comín compareixen a la Comissió d'Afers Legals del Parlament Europeu a la vista sobre el suplicatori que el Tribunal Suprem espanyol ha demanat perquè se'ls retiri la immunitat que tenen com a eurodiputats. La vista d'aquest suplicatori es pot allargar uns quants mesos. Jordi Sánchez, 1.186 dies a la presó. Jordi Cuixart, 1.186 dies a la presó. Oriol Junqueras, 1.169 dies a la presó. Joaquim Forn, 1.169 dies a la presó. Dolors Bassa, 1.060 dies a la presó. Raül Romeva, 1.060 dies a la presó. Jordi Turull, 1.060 dies a la presó. Josep Rull, 1.060 dies a la presó. Carme Forcadell, 1.028 dies a la presó. I Carles Puigdemont, 1.172 dies a l'exili. Antoni Comín, 1.172 dies a l'exili. Lluís Puig, 1.172 dies a l'exili. Meritxell Serret, 1.172 dies a l'exili. Clara Ponsatí, 1.172 dies a l'exili. Anna Gabriel, 1.059 dies a l'exili. Marta Rovira, 1.028 dies a l'exili. I pensem també en tots els altres 3.000 represaliats per la justícia espanyola. En el moment de la música, abans de l'invitat, tenim la cançó amb Pere Figueres, puntal important del comitè, puntal poètic, puntal musical, puntal ideològic, puntal de tot. Endavant, Pere Figueres. Bona tarda a tots. Avui farem un record d'un cantant del grup Guillem de Cabestany, del qual vaig fer part durant uns anys, entre altres amb el Miquel Mallol i el Jordi Obernia. El Reinald de Díaz, que també és fundador d'aquest grup. L'any 1971, el grup Guillem de Cabestany va publicar el seu primer disc de cantants, de la nova cançó del Rosselló, amb el Reinald de Díaz com cantant. Aquest cantant, un músic igual, va escriure dues cançons en aquest disc, i una cançó, l'altra, la tercera, va ser escrita per el Miquel Mallol. D'aquest disc, avui us cantaré Minyoneta, escrita doncs pel Reinald de Díaz. Aquest disc, publicat l'any 1971, va ser editat per el Joan Moles, i els arranjaments musicals van ser a càrrec de Lluís Llach i de la malaguanyada Laura Almeric. Doncs avui us cantaré Minyoneta, del Reinald de Díaz. Ai, minyona, quan et alegres, ets com un raig de vigor. En el celler de mon pare no n'hi ha de tan traïdor. Per què no em deixes mai veure, ja que tinc a mig canyó? Ai, no em deixis parar la boca al vent, minyoneta ple. Ai, minyona, quan ets trista, ets un ocell sense niu. En el paller de mon pare, ve l'oreneta a l'estiu. Sota la grua de l'horta, m'he fet
ja s'agradiu. Ai, no t'aturis pas a mig camí, minyoneta de mi. Ai, minyona, quan t'enfades, ets un rec de temporal. No hi ha cap on que te salti i no puc passar igual. Per atenyer l'altra borra, cap ho seré si ho cal. No barris la drecera que em du, minyoneta vers tu. Minyona, quan t'espelleixes, ets una flama que viu. No he vist mai cap rambellada que doni tant de caliu. Millor cremant ta presència que s'encremar-me solit. Ai, mai més no em deixis estar junts, minyoneta de tu. Ai, mai més no em deixis estar junts, minyoneta de tu. I ha arribat el moment de l'invitat de la setmana. Com ja ho sabeu, des de fa moltes setmanes tenim invitats i invitats importants, gent que ens ha dedicat el temps i ha respost a les nostres preguntes. Avui és un invitat especial perquè viu a Catalunya Nord. Es diu Martí Majoral i és el representant d'Alerta Solidària. Però em sembla que el millor és que li donem la paraula, que es presenti ell mateix i que ens expliqui què és Alerta Solidària. Endavant, Martí. Doncs sí, jo sóc militant d'aquesta organització d'Alerta Solidària, de la qual exerceixo de portaveu nacional. És una militància que fa molts anys que m'ocupa bona part de la meva vida, a la que vaig començar, evidentment, doncs, al sud. Jo soc de Barcelona, però bé, la vida dona moltes voltes i he acabat anant a petar a Perpinyà, seguint la meva companya, que va atrapar feina aquí al nord, i tenim ja dos fills que són nascits a Perpinyà i he tingut, doncs, l'ocasió d'assistir amb ells en alguna ocasió a les concentracions solidàries que es fan al peu del Castellet. Així, doncs, avui, primer de tot, vull agrair-vos que m'hagueu convidat a aquesta hora solidària. I amb molt de gust, doncs, respondré a les vostres preguntes, esclarint primer de tot, si em permeteu molt breument, què és Alerta Solidària, que és aquesta organització que probablement haureu sentit alguna vegada, haureu llegit en alguna notícia, i és que som una organització que potser no tenim molta rellevància política, però som presents a tot arreu. Nosaltres som una organització que en diem antirepressiva i això és, en essència, que fem costat a tota aquella gent que pateix la repressió. Fem front a la repressió i actuem d'una manera molt ràpida. Això potser és una de les coses que, un dels nostres punts forts, perquè disposem d'una àmplia xarxa d'advocats arreu dels Països Catalans i podem, doncs, de seguida que passa alguna cosa, ser presents a qualsevol punt del territori. Nosaltres, Alerta Solidària, una cosa que és important de tenir en compte és que no som només una entitat de coordinació jurídica. En el que en la nostra entitat hi pesa l'opinió i l'experiència de persones, doncs, advocats o juristes com jo, sinó que nosaltres, més enllà de la defensa estricta d'uns drets humans i d'uns drets polítics d'aquelles persones que han estat represaliades per mobilitzar-se en la lluita per la independència del país, nosaltres el que som és una entitat política. És a dir, més enllà d'acompanyar aquella gent que pateix la repressió, el que nosaltres volem és ser una força més, un agent polític més, i nosaltres considerem que
donar suport a la gent que pateix la repressió és una eina més d'enfortir el moviment independentista per fer front a l'estat espanyol i també a l'estat francès, per tal de doncs, bastir un projecte propi d'alliberament nacional i social. És a dir, nosaltres intentem fer realitat aquella màxima de fer-nos més fortes a cada cop que patim i de tornar amb més força cada cop que rebem. És un poc una descripció molt àmplia, molt genèrica. Evidentment, doncs, el dia a dia és molt complicat i molt complexa, però vaja, a grans trets, això és la definició de l'alerta solidària, que, com us he dit, són presents arreu dels països catalans i des dels últims anys, però en especial, nosaltres naixem el 2001, però en especial els últims anys amb el procés, la feina que afrontem ha crescut de manera exponencial, com us podeu imaginar. Si voleu fer algun comentari sobre això que he dit ja o... Sí, no, segur que et farem preguntes. Jo m'agradaria que comencessis explicant d'aquests, no sé si són 1.800 o 2.800 ja, represaliats, he perdut el compte, però aquesta setmana hem tingut un exemple molt... que frapa molt i m'agradaria molt que l'expliquessis a la gent que no està potser al corrent. Aquest noi, Adrià Carrasco, un dia la policia entra a casa seva, la seva mare l'avisa, ell salta per la finestra per darrere i se'n va a Bèlgica. I passa 3 anys i ara la judicatura espanyola tot de cop diu ja està, no ha passat res. Aquest noi va ser acusat de terrorista, de sedició, de piles de coses. Tots els diaris espanyols i les televisions espanyoles el van presentar com un terrorista i ara tot de cop no ha passat res, com en molts altres. Em sembla... És que és una cosa que aquí potser no és prou coneguda. Ho pots explicar, això? Doncs em preguntàveu pel... Si la pregunta és entorn del cas de l'Adri, és veritat que sorprèn i molt per a la gent que desconeix les pràctiques de l'estat espanyol, perquè és veritat que el cas de l'Adri és extraordinari. 3 anys, gairebé 3 anys d'exili, per total per res. Fixem-nos, se l'acusava de terrorisme i on són les proves? Tantes hores d'investigació, tants documents, tanta Guàrdia Civil entrant a casa teva... total, per res, per res. Però és que aquesta és la pràctica de l'estat espanyol. És un estat que, malgrat que té la lletra escrita de lleis i procediments doncs, molt macos que protegeixen els drets humans i respecten els drets cívics i jurídics de tots els seus ciutadans, la pràctica no és aquesta. La pràctica és una pràctica abusiva que va més enllà de la llei i que l'estat espanyol empara i fomenta perquè l'estat espanyol sap que d'aquesta manera aconsegueix rèdits importants com són, finalment, frena la dissidència política. Fixem-nos com, amb el cas de l'Adri, l'acusació és de terrorisme, inicialment instigada per un relat polític que es construeix, sobretot des de mitjans de comunicació de l'estat espanyol, importants i que són secundats per la judicatura espanyola, que és aquella que diu que els CDRs pretenien imposar el terror a Catalunya, pretenien subvertir un ordre polític i pacífic de convivència ciutadana mitjançant el terror. És a dir, que contra el terror, si compres aquesta lògica, contra el terror gairebé s'hi val tot. I com que s'hi val tot, doncs s'hi valen les operacions policials a altes hores de la matinada, s'hi valen l'aplicació de la llei antiterrorista, una llei especial a l'estat espanyol, uns articles de la llei del Codi Penal especials a l'estat espanyol, si val que el jutjat no sigui el jutjat de Barcelona, sinó que sigui un jutge de Madrid, un tribunal doncs, especial, etcètera, etcètera, etcètera. Perquè, com que és el terrorisme, contra el terrorisme, tot s'hi val. Finalment, després resulta que no hi ha terrorisme, però això és el de menys, perquè... el procediment tot ho posa una mica al seu lloc. I si l'aberració arriba fins a tenir una condemna en un jutjat espanyol que arriba a condemnar, probablement després un tribunal europeu ho pugui corregir. Probablement, no sempre és així. Però l'important no és que s'hagi comès un abús des del punt de vista jurídic, sinó que l'important és que la pràctica ha transmès la idea a la societat catalana
que la policia pot actuar sempre que vulgui, de la manera que vulgui. I això és, malauradament, i ho hem d'admetre, perquè és així, és el missatge que cala, que arriba, que ens transmet i que ha fet de manera efectiva que des dels darrers 2 anys i mig, 3 anys, els CDRs, per exemple, hagin tingut una capacitat mobilitzadora força menor. Perquè la por cala, és el missatge que l'estat espanyol vol transmetre i, per tant, és el que pretén quan insta a les forces policials i aplaudeix i valora amb medalles els policies i els jutges que van molt més enllà de la llei i actuen d'aquesta manera amb un clar abús, és a dir, amb una perversió esfereïdora d'una ideologia molt, molt, molt carca i conservadora i feixista a vegades, d'entendre que les mobilitzacions al carrer només pretenien imposar el terror, quan no hi havia armes, no hi havia ferits, no hi havia violència, no podia ser en cap cas terrorisme. Però bé, aquesta perversió ideològica s'ha convertit sovint en perversió també jurídica i és la que al final ha justificat l'empresonament dels líders independentistes. En el cas de l'Adri va passar 3/4 del mateix, és la perversió d'entendre que darrere unes simples mobilitzacions el que hi havia era terror i el CDR pretenia doncs, això, imposar terror. Si tots els que ens manifestem pacíficament som terroristes, doncs mala peça tenim al taler perquè és curiós veure com una població com la catalana, tan pacífica com ho és, doncs està plegada de perillosos terroristes. Aquesta és la idea que molts mitjans de comunicació espanyols venen i que malauradament molta gent a l'estat espanyol compra i comparteix. No sé si heu vist el VilaWeb d'avui. L'Adrià ha fet una entrevista i diu aquesta cosa. No sé si he d'anar a remolc de les decisions de la justícia espanyola una altra vegada. Tant ha estat disgustat per això que... Sí, clar, efectivament. De fet, és un gran dubte. Quan l'Adri, estant a Bèlgica, fa uns mesos veu com a la noia que havien detingut en la mateixa operació policial, la Tamara, és finalment jutjada, no per terrorisme en una audiència nacional a Madrid, sinó que és jutjada per uns delictes menors en un jutjat de Barcelona i finalment és absolta, l'Adri també té el dubte de dir, ostres, vaig fer bé de marxar, vaig fer bé d'agafar el camí de l'exili, hauria d'haver-me quedat, si m'hagués quedat el malson ja s'hauria acabat. Finalment va optar doncs, per marxar i ha tingut també uns importants beneficis de visualització. No podem saber si s'hagués quedat, què hagués passat, si hagués anat a la presó, com dèiem abans. Sigui com sigui, és veritat que, clar, anar a remolc de la repressió, en definitiva, és això. És anar per darrere de la voluntat política de l'estat espanyol, perquè ell actua a cops repressius i, per tant, la societat catalana li costa de sortir d'aquesta espiral i ser propositiva i superar la por a la repressió, perquè no és fàcil, i li costa doncs, tenir capacitat organitzativa més enllà de respostes puntuals a la repressió. És millor fer operacions col·lectives que individuals, potser, per contraposar la repressió. Sí, puc parlar? Sí, com va tornar l'Adri de Bèlgica? En la xarxa social, els comentaris, alguns comentaris, deien que encara podria tenir malfiança de l'estat espanyol. Això voldria dir que un perquè sí o perquè no, demà o demà passat el poden tornar a agafar? Sí. És clar, el poden tornar a agafar, però perquè ell sap més que ningú que ell no va fer res i així tot diferents patrulles de la Guàrdia Civil armats amb metralleta la van anar a buscar de matinada a casa seva. Per tant, si t'hi fixes, saps que no has fet res i et venen a buscar, res impedeix que això torni a passar en el futur. El que passa és que és això, si nosaltres ens hem de deixar de reivindicar els nostres drets, de pretendre canviar el món, de pretendre aconseguir una llibertat que ens garanteixi uns millors drets a tots i a totes,
i ho hem de deixar de fer per por a que ens piqui un dia la Guàrdia Civil a la porta, doncs malament aniríem. De fet, a vegades, de manera una mica demagògica es diu, però no deixa de ser cert, si nosaltres cedíssim sempre la iniciativa a la por, probablement encara estaríem donant gallines al senyor feudal i treballant els 7 dies de la setmana, nit i dia, a les terres per rendir-li vasallatge. La història ha avançat gràcies a la gent que ha pres la determinació de superar la por, de viure amb la por i no deixar-se aturar per ella i de trobar els mecanismes col·lectius per organitzar-se i vèncer l'opressió. Però, tenia una qüestió. No hi ha res a fer contra aquesta justícia, entre cometes, espanyola? Perquè ho hem vist, per exemple, amb l'Otegui fa poc, que li torna a posar el cas, que amb el president Torra també li tornem a obrir el cas. L'Adric, bé, no hi ha res i 3 anys d'exil, la Tamara i el Toni Gallardo, i etcètera, etcètera. Se pot multiplicar el nombre de casos d'abusos de presó i de patiment per la gent, per les famílies, sense cap res ni cap excusa. No hi ha res a fer contra això. Sí que hi ha moltes coses a fer, evidentment, hi ha moltes coses a fer que passen pel dia a dia i els petits gestos i les petites desobediències. Des d'Alerta Solidària sempre hem entès que no es pot negociar amb un estat espanyol que actua d'aquesta manera i que el que es pot fer és desatendre, desobeir i crear xarxa. Fixa't que l'estat espanyol actua d'una manera molt dura, és veritat, però en el passat ha actuat de manera molt més dura encara, perquè ara doncs, ens empresona, ens obliga a l'exili, però no ens està matant, per exemple. I en el passat ho feia. I no parlo només de l'època franquista, sinó en èpoques fins i tot anteriors. I ens podem remuntar a l'inici de la història i veure com, de manera increïble, tenim els catalans i catalanes, també doncs, a Catalunya Nord i al Sud, tenim grans exemples de gent que, oposant-se a grans poderosos i amb una pedra a la mà, com qui diu, feia grans proeses i resistia. Aquestes heroïcitats són les que, al cap i a la fi, han contribuït a donar-nos una història i una cultura. La història dels catalans i les catalanes és plena de revoltes, bullant de revolucions i tota mena d'oposicions als sistemes imperants. I més difícil del que ho tenim ara, ho hem tingut moltes vegades a la història i ens n'hem sortit. Hem resistit i resistir, al cap i a la fi, és sobreviure i és vèncer. Nosaltres sempre hem optat per crear xarxa, seguir resistint i nosaltres sabem que si la cosa va bé, tindrem més repressió i segurament més dura. És que és una paradoxa, ho entenc que sembli contradictori i sembli difícil de poder dir una cosa així, però és així. Nosaltres sabem que és en la resistència que hem bastit grans aliances i ens hem conegut a nosaltres mateixes i hem estat capaces de definir-nos com a poble i és en aquesta resistència, en aquesta barricada que cal fer-nos fortes, forts i fortes i resistir i seguir. I serà aquí, a la barricada, on trobarem algun dia, ara que probablement, com dius, no s'hi pot fer res, un dia es podrà fer tot. Martí, malauradament, se'ns està acabant el temps. Te volem dir gràcies per la teva presència, per les teves informacions, per haver-nos donat el teu temps i fins un altre dia. Jo encantat de que m'hagueu contactat. Sóc a la vostra disposició i ja sabeu que vivint aquí a Perpinyà me teniu ben a prop. D'acord, ens trobem al peu del Castellet un dia d'aquests. Perfecte. Adéu. Amb nosaltres l'Andreu Logon, que, com sabeu, és representant de l'ANC Catalunya Nord al secretariat de l'ANC. I vol fer una intervenció. Endavant, Andreu. Molt bé. Amigues i amics del comitè, bona tarda. Començaré amb aquestes paraules d'en Toni Comín, en una entrevista recent. És l'estat espanyol qui ha decidit que només hi ha un camí per a la independència
i que passa per la confrontació. És una mica d'artificiós dir que hi ha dues vies, l'ample i l'estreta. Escolti, n'hi ha una. És l'estat espanyol qui no en deixa cap altra i és la via de la confrontació. Creien ells, no pas nosaltres. Jo afegiré que amb aquest posicionament de l'estat espanyol, amb la pressió i la repressió que pateix Catalunya per assolir l'independència, cal sumar totes les energies, energies personals, com energies col·lectives, col·lectius, comitès o entitats. Algunes de les entitats són imprescindibles, com és el cas amb l'ANC, l'Assemblea Nacional Catalana, i és d'això que us vull parlar. Tot el que s'ha fet des del 2011 per defensar el dret a decidir i el dret a la llibertat no s'hauria pogut fer sense l'Assemblea. L'Assemblea és l'entitat que ha fet possible que l'independentisme hagi augmentat fins als límits no somiats abans del 2010. És evident que sense l'Assemblea no hi hauria hagut un 1 d'octubre. I és evident també que sense l'Assemblea, després de la brutal repressió de l'estat espanyol i la manca de responsabilitat dels partits polítics independentistes, l'independentisme estaria vençut. Què representa aquesta entitat? La finalitat principal de l'Assemblea Nacional Catalana és promoure la creació de les condicions polítiques i socials necessàries per a l'assoliment i la constitució de l'estat català propi, independent, un estat de dret, un estat social i democràtic. La ANC és una de les dues entitats principals de la societat civil amb Òmnium Cultural. Té la potència de 40.000 socis pagants i d'un nombre igual de col·laboradors voluntaris. L'organització consta d'un secretariat nacional format per 77 secretaris nacionals elegits per sufragi universal que coordina més de mig miler d'assemblees de base. El secretariat nacional fa la feina al si de comissions especialitzades. Amb aquesta estructura, l'ANC, a l'interior, organitza actes, campanyes, mobilitzacions, a l'exterior i a l'exterior, ataca, defensa, participa, informa sobre la causa catalana. La feina cap a l'exterior és la de la Comissió d'Incidència Internacional, on treballo des de fa 6 mesos. Si es parla d'incidència, és perquè es tracta de crear les condicions polítiques i diplomàtiques necessàries per al reconeixement internacional de la República Catalana. Per assolir aquest objectiu, la Comissió a l'Internacional fa foc de tot arreu. És un Consell d'Affaires Exteriors bis. Disposa d'una oficina internacional i d'una xarxa de 40 assemblees exteriors al món, que agrupen més de 10.000 catalans de CO o de passaport. Les assemblées exteriors expliquen el procés indépendantiste de Catalunya al món. La Comissió impulsa la creació de grups de suport a Catalunya als parlaments estatals. Estableix una cooperació constant amb els eurodiputats independentistes, cooperació facilitada per l'existència al Parlament Europeu d'una plataforma Europa-Catalunya. L'Assemblea juga el seu paper també als organismes internacionals. És el cas amb l'UNPO, l'Organització dels Pobles que no tenen representativitat, i amb la qual té un conveni. Participa a altres com l'OC, l'Organització per la Seguretat i la Cooperació a Europa, o el Consell de Drets Humans de la ONU.
Voldria donar encara molts exemples de l'activitat de l'Assemblea. Provaré de fer-ho ulteriorment. L'ANC no només actua, sinó que ho fa saber, i això ho podeu descobrir vosaltres mateixos. Si teniu un compte Twitter, hi aneu a les dues pàgines de l'Assemblea, la nacional i l'internacional, cosa que us recomano. En conclusió, estic segur que cadascú de vosaltres té un compromís fort amb el procés. O, si voleu complementar la vostra acció, incidir de manera més directa, més contundent al procés independentista, veniu a l'ANC. No deixeu el comitè, que fa una feina extraordinària de solidaritat amb els presos, els exiliats i els represaliats, o no deixeu qualsevol altra entitat de defensa dels drets humans, o afegiu-hi l'ANC. L'ANC us necessita. L'Assemblea de Base de Catalunya Nord, Catalunya Nord per l'independència, necessita més socis, més joves, més dones. Veniu amb nosaltres. Moltes gràcies. Gràcies, Andreu. Voldria només recordar que la setmana passada, o no sé si era la setmana passada o l'altra, la Renada Laura Portet ens va enviar un magnífic text que vam llegir i, donant-nos les gràcies d'haver-lo llegit, la Renada Laura Portet ens envia una frase i ens demana que la diguem. És una frase del gran matemàtic francès Poincaré, i Henri Poincaré, i diu: el pensament mai no s'ha de sotmetre ni a un dogma, ni a un partit, ni a una passió, ni a un interès, ni a una idea preconcebuda, ni a res que no sigui els fets mateixos. Perquè el pensament, sotmetre's, seria deixar d'existir, diu Henri Poincaré, enviat per la Renada Laura Portet. I nosaltres acabem la missió amb la intervenció del nostre coordinador, Hervé Pi. A tothom. Agrair, evidentment, en Francesc, el Berenguer, l'Inés, en Pere, en Martí i l'Andreu per les intervencions. Recordar que hi ha hagut grans victòries aquesta setmana, la del conseller Puig i la de l'Adri, i que també n'hi ha de petites. I n'hi ha una petita que ha passat desapercebuda aquí a Catalunya Nord, que vull subratllar, és aquest feixista que vol intimidar tothom a Catalunya Nord, que ha intentat intimidar comerços perquè tenien instal·lades a la finestra que venien instal·lades, i que intenta també espantar alguns dels nostres batlles, d'aquests que han firmat pels presos, no pas per la independència, sinó només per demanar que no hi hagi ni presos, ni exiliats, ni repressió per raons polítiques. Aquest publicava sobre un blog a Mediapart, i aquesta setmana Mediapart li ha retallat el blog, li ha tret el darrer post que havia posat per atacar la Maria Costa. Per tant, és una victòria petita, però que és notable, em sembla, i que cal recalcar. Vet aquí. Si no, ens trobem dijous vinent aquí, segurament amb una persona que viu a Tolosa i que tindrà també un testimoniatge una mica diferent del que tenim nosaltres per explicar la lluita per les mateixes raons a Tolosa. Moltes gràcies i fins dijous.